Aquí Jair Domínguez. Em trebo, Jair. Aquí Peyu. Aquí Neus Rosés. Em trebeu, company? Tu Neus, molt bé. Tenim un codi marró, repeteixo, codi marró. El nom en clau és Josep Maria. Vull viure d'aventures, vull viure de tot. El búnquer. ...1870, Olot, Catalunya. No. T'han frenat. No, perquè... T'han interromput perquè... Bueno, anaves a dir una bestiesa. No, al contrari, he deixat... El tècnic ha tardat una mica l'Oriol a tirar la música perquè el guió posava Catalunya a Espanya. I he visualitzat tot de gent d'Olot venint-me a matar... Jo he pensat, no ho diguis. Gent d'Olot de 1870. Hòstia. Que no estaven pas per tonteries, com no, ara. No. Eren molt ferèstecs a Olot el 1870. Doncs compta els aprensius, perquè avui toca capítol de sang i fetge. No, a veure, no comencem amb els tòpics. No és veritat que Olot sigui ple de psicòpates, eh? Hem de desmuntar ja aquest tòpic d'una vegada. No, ple no. No, però algun ja, sí, és veritat. Com a tot arreu, també t'ho diré. Però sí. Passa que el clima d'Olot... Sí, la humitat, els volcans tan a prop... Bueno, avui tenim una història plàcida i tranquil·la. No hi ha psicòpates, en principi. Us parlarem d'en Manuel Malagrida, un nen de 6 anys, amb una mirada ben pura i brillant, a qui se li acaba de morir la mare. De... L'ha matat un psicòpata o mort natural? Aquell de l'escopeta, aquell... No, la pèrdua de la mare ha sigut dura i en Manuel ha de fer un esforç per tornar a ser aquell nen alegre que corria pels carrers d'Olot. El dol el passarà al costat del seu pare, sí. Un italià borratxo i faldiller que va a la seva i que gairebé ni coneix el seu fill. És que ja se'm feia estrany que un tio d'Olot es digués Malagrida. Malagrida. Com Malagrida. Se chiama? Com se chiama el bambino? Com se chiama el bambino? Il bimbo? Il bimbo. Durant els primers anys... Encara no havia parlat italià aquest any. No! Tu, hòstia. No! Ha aparegut. Ha de fluir amb naturalitat. Sí. Durant els primers anys de vida, el petit Manuel, el pare està massa ocupat buidant ampolles de Prosecco i fotent-se al llit amb la primera que passa. El senyor Malagrida no s'ha fet mai càrrec d'en Manuel. La pinta d'en psicòpata d'en Manuel ja és de les grosses. Ja te la veig venir de lluny. Pare borratxo, mare morta de petit i de gran. Mira, va començar a estrangular gats. Ja està. Olot. No patiu. En Manuel és un tros de pa. Sí? És un nano que mai es busca problemes. Es passa el dia llegint i estudiant per poder ser algun dia un home de profit i guanyar calés. No com el borratxo del seu pare. Molt difícil que un borratxo que està tot el dia al bar guanyi calés, eh? Si no és l'amo. Que te'n conec alguns. Sí. En Manuel vol fer fortuna, així que tan bon punt es fa prou gran per poder-se valer per si mateix, fa les maletes i marxa d'Olot per anar-se'n a viure a Barcelona. Ai, noi. Ai, vaya. Que el perdrem ràpid. Vaya renegat. Manuel no és un... No és prou bo per tu, Olot, o què? Què passa, eh? Què t'hi falta, Olot, que has d'anar a Barcelona? Bueno, ja li, si vol, li explico, però... En Manuel és un nano de 16 anys disposat a menjar-se el món. El primer que fa quan arriba a Barcelona és encarregar unes targetes de visita que reparteix a totes les empreses de la ciutat. Vol treballar, i li és igual de què. Jovent amb empenta, ben igual que els d'ara. 16 anys, eh? 16 anys cap a Barcelona a repartir targetes, eh? I un nen de 16 anys d'avui en dia em diu que es vol fer targetes. És que no sé què fer amb el meu futur. Pues fes-te unes targetes, surt de casa. No me surt res de lo meu. Si estàs tot el dia a casa jugant al Fortnite, jo no sé què, és que no sé ni què és lo teu. Lo teu què? Lo teu és jugar a la Play? Jugar, és molt difícil que trobis feina d'això. Evidentment, en ser un nano tan espavilat, tarda ben poc a trobar feina. Ara en Manuel treballarà de dependent a una sabateria. Fent de venedor, bona manera de començar. Tots hem passat per aquí. Ben bé de venedor, no. La veritat és que comença per sota de tot, eh? La feina d'en Manuel és enllustrar les sabates dels clients que entren a la botiga. Home, més avall no es pot anar. No. Això sí que és començar per avall, per sota. Ja hauries de netejar la sola de la sabata. Amb la llengua. Se passen les manies ràpids. Hombre. Vol que li netegi la sabata, senyor? Calla, nen! Bufetada i després et fa netejar les sabates. Hòstia. Perquè la gent era així abans. I ara? A en Manuel no li cauen els anells. El xicot s'hi esforça i els clients en surten encantats. En poc temps ja és l'enllustrador de sabates més sol·licitat de la botiga. Guita. A mi que m'ho faci el nen aquell petit. Ai, sí! El d'Olot! Que lo haga el d'Olot.
Vengo a... Com es diu enllustrar-se en castellà? Lustrar. Enlustrar-se. Lustrar, lustrar. Lustrar-se. Bueno, limpiabotes. ¿Dónde están limpiabotes? Pràcticament guanya més diners amb les propines que amb el que li paguen de sou. Hòstia, és una... no. És... O bona propina o sou molt merdós, eh? És una feina que li agrada, però és conscient que d'aquella manera és difícil fer-se un empresari d'èxit. Després de 7 anys treballant a Barcelona, decideix fer les maletes per continuar perseguint el seu somni de ser milionari. La seva aventura el porta fins a París. Finals del 1800, si no recordo malament. Sí, senyor. No? A París, nano de 20 anys d'Olot, pot anar molt bé, sí, o... o molt i molt malament, eh? També és veritat. És que ara mateix no veig... només veig blancs i negres. Milionari o assassinat i violat en una cuneta. Hòstia, home, esperem que sigui el primer. Sí? Esperem. L'arrencada és bona, de moment. Es fa unes targetes noves on es presenta com el millor enllustrador de Barcelona. Què dius? Bon eslògan. Home, i tant que ho és. Bé. La reparteix entre les sabateries i els enllustradors que troba per la ciutat. En Manuel vol crear una xarxa d'enllustradors de sabates que li permeti guanyar uns diners estables. Alerta amb aquest malparit que està inventant les ETTs, eh? Ah, mira, mira, mira. Ostres. Més aviat fa de representant, representant d'enllustradors. Ell els busca feina i després cobra una comissió per cada neteja. O sigui... no em puc creure que això... És que... que se't... O sigui... que se't quedi en comissió en general ja és... Bueno, va, vinga, va. Bueno, mira, t'he venut el pis, em queda una comissió. Vale. Bueno, va. T'he venut un Goya, bueno, em queda una comissió. Va, vale. Però que se't quedi en comissió. Per netejar les sabates d'un tio, és ja és lo més... És lo pitjor que... No es pot ser més mesquí, no em sembla. Ser, no es pot ser, no es pot ser. Home, te les he trobat jo, aquestes sabates. Però, escolti, per favor... Per favor, home. És que si no, no les haguessis netejat, eh? Ostres, t'ho ha de vendre molt bé, eh? Sí. Tu com a sí, enllustrador... Representant d'enllustradors. Tu com a enllustrador autònom... T'ho han de vendre bé. En Manuel sap que el tema de les sabates li serveix per anar tirant, però necessita una altra idea per fer-se ric. De fet, la xarxa d'enllustradors li aporta més benefici del que es pensava, això sí. A París està tot molt car i li serà necessària una segona feina. Ara el nostre amic entra a treballar a la fàbrica de tabac Somall. Somall? Somall. Home, fer-se milionari en el sector del tabaco sembla més factible que en el món de netejar sabates. D'entrada, sí. Sí, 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 sí. Somall. Has fumat mai un Somall? Un Somall? No sé. No. Jo tampoc, jo tampoc. No, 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 no. Doncs ell també veu que el tabac és una bona manera de guanyar diners. En Manel hi veu, Manuel hi veu una molt bona oportunitat i decideix acabar la seva etapa parisenca. Ara treballarà directament a la seu central de l'empresa i això és, significa... Què vol dir? Anar-se'n a viure a l'Argentina. Quan això passa, en Manuel té 27 anys, arriba a Buenos Aires amb els diners justos per poder viure en un apartament minúscul al costat de la fàbrica de tabac. Home, tens la feina a prop. Això sempre va bé. Hi ha gent que s'ho busca, això? Sí. Jo no sé si és bona idea. Ben bé al costat de la feina. No desconnectes, eh? No. No, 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 no. De fet, l'apartament se'l podria estalviar perquè aquest sí que no desconnecta. Fa tantes hores a la feina que gairebé es podria quedar a dormir a la fàbrica. I així es vol fer milionari, treballant com un punyetero, esclau. Noi, primer s'ha d'aprendre el negoci, Jair. S'ha d'aprendre. Sí. Comença per sota de tot. Però és que fa 27 anys que està començant per sota de tot aquest nano, eh? Anem pujant una mica. Hauríem que almenys que renti algun turmell, ja. Ah, de moment ha passat de robar els netejabotes. Ha fet tabaco. Hosti, no, no. Bueno... ara hi arribarem, no patiu. Amb els pocs estalvis que ha fet, en Manuel fa la seva primera inversió. Ha comprat un estanc. Ostres, suposo que la història acabarà amb un tio cardant calés. Un tio d'Olot ha de cardar calés, si surt d'Olot. Sí. Però de moment costa de creure, eh? Costa, costa. En Manuel haurà de picar molta pedra si vol complir el seu somni, però val pel bon camí. Ara posarà en pràctica tot el que ha après a la fàbrica de tabac. I és que el seu estanc és una mica diferent a la resta. En Manuel no compra els paquets de tabac acabats, sinó que compra les matèries primeres per separat. Ell es fa els seus propis paquets de tabac. Ai, ai, que ja me'ls conec, aquests. Així el benefici és molt més gran. Ai, ai, i ai, fa ai, riure més. Ai, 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 i tant, i tant, i tant. Com que el nostre amic s'ha fet un fart d'enrotllar cigarretes durant anys, tarda molt poc a muntar un paquet de tabac. Ara es farà milionari perquè, et dic una, quan les explicacions són tan complicades d'entendre...
i tot sembla mig il·legal, és aleshores... Ara. És que... ara vas bé, nano. Per aquí, ara. Per aquí. Ara. Gràcies al seu mètode aconsegueix maximitzar els marges de benefici i comença a guanyar algun caler. En Manuel és ambiciós i contracta el seu primer treballador, un noi que es dedica exclusivament a muntar cigarretes a dins l'estanc. Ostres, doncs en conec algun que t'ho podria fer bé, eh? Sí. Que enrotlla cigarros a dues mans. Hi ha gent que... Això. Hi ha gent que fan coses molt ràpid amb els dits. Sí. Et quedes allà, eh? No pots mirar... L'altre dia vaig portar la meva filla a la perruqueria i li van fer unes trenetes i la perruquera li anaven els dits i vaig quedar els ulls allà i dic, hòstia. Em pot liar un cigarro també, senyora, quan acabi una vegada? Queda molt entortolligat, eh, si t'ho fa una noia que fa trenes. Quin cigarro més raro. En fi, en Manuel comença a pensar que potser ha trobat la fórmula per fer diners. La cosa va tan bé que obre un segon estanc i fitxa un parell de persones més. Al cap d'un temps, en Manuel ha fet tants calés que pot invertir tots els beneficis a comprar una fàbrica tabaquera. Ostres! Ha nascut Cigarrillos París. Home, oh, quines ganes de fumar de cop i volta. Jo també, mira que no ho he fumat mai. Eh? No. Cigarrillos París. Oh, el tabaco que le gusta a su marido. Y a su hijo. Tu, haurem de fumar, no? Sí, sí. Estem a principis de 1900 i la fàbrica d'en Manuel ja produeix tants milions... Ai, 30, perdó. 30 milions d'unitats... És que m'he estabalat del número. 30 milions? 30 milions al dia! 30 milions de cigarros al dia? Al dia. Molta patxoca, eh? Són molts cigarros. Molt de tio fumant, eh? Home, en Manuel Malagrida té 35 anys només i per fi ha complert el seu somni. El nano és ben milionari. Ei! Xigoita aquell d'Olot! Sí! Sí! Semblava tonto. I... L'èxit de Cigarrillos París. Jo cada vegada que digui Cigarrillos París... Ho has de dir així, Peyu, perquè ho dius perfecte. Ah, l'èxit dels Cigarrillos París es deu al fet que en Manuel és un boig del màrqueting. El nostre amic es passa el dia pensant estratègies de venda per fer que la seva marca sigui cada cop més coneguda. Si voleu, podem repassar unes quantes campanyes de màrqueting dissenyades pel nostre amic. Som-hi, som-hi, sí? I estigueu atents perquè estudiants de publicitat que sempre diuen sí. Trobem feina de lo nostre. Doncs mira, apareu bé l'orella. Apunta aquí, eh? En una ocasió, en Manuel compra un carruatge estirat per dos cavalls, el típic. El típic carruatge? Aquest. Aquest que sentiu. Dos cavalls, taca-taca. Doncs bé, en Manuel substitueix la cabina del carruatge per un bombo de 2 metres de diàmetre. I ojo ara, eh? Un bombo. Tu veus, de 2 metres, eh? Tu veus passar dos cavalls que estiren un bombo de 2 metres de diàmetre. I ha fet instal·lar un sistema que quan els cavalls tiben del carro, saps? Les rodes, quan es mouen, hi ha un sistema de manetes que fa sonar el bombo tot sol. El soroll se sent a gairebé 1 quilòmetre de distància. Però què dius? El cavall va tirant... Sí, sí, sí. Ei! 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 Passa? Ei! Tu, a veure, tu surts al carrer un moment a mirar home, què passa. Home, si sents. Aquí estan afusellant. Colló, evidentment el logo de Cigarrillos París està incrustat al centre del bombo. Doncs m'agrada perquè és cridaner, és però maco. No perd l'elegància. Exacte. Una altra tècnica molt exitosa és la de modificar un antic canó de guerra per utilitzar-lo com a llançadora de paquets de tabac. ¡Tabaco! ¡Que es un cigarro, Antonio! ¡Manolo, un paquete aquí! ¡Qué susto, qué susto! Hosti, com li agraden les coses que fan fresa. Sí. Hòstia de Déu. Un canó, un bombo, però sí. Què és un heavy, aquest tio? A lo loco. Us heu d'imaginar un canó gegant que llança centenars de paquets de tabac cada cop que dispara. El lloc preferit per disparar aquest canó, ja en si endevines quin és. Aviam, saps on li agrada disparar tabac? A la plaça Major. A davant de les escoles. Aquest és, bueno, aquest és un psicòpata. S'ha de pensar en el futur. Clar, clar, clar. Les noves generacions. Què és, què és? Què és? O sigui, mira com estosseguen la canalla. El cabron ja està fumant, aquell nano. Hi ha un nen que l'ha agafat al vol i se l'ha cardat a la boca ja. Nano. Quantes incorreccions polítiques hi ha d'una sola frase? Home. Disparar tabac com un canó a una escola. Tot. I clar, la canalla, això els encanta. Tot és delicte. Home, si els agrada, home, hi ha un que no s'ha tret ni la piruleta de la boca. No. Moment, primer una cosa, després l'altra, Manel. Però l'estratègia que implica un bombo sempre funciona millor. Millor que disparar tabaco davant de les escoles amb un canó. Un dia, Manuel fa instal·lar un bombo a sobre un tren. Us heu d'imaginar, doncs, els vagons del tren i el bombo instal·lat al sostre. Però què diu que li passa? Noi, mira, màrqueting.
Vinga, vinga. Guaita, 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 guaita. El problema és que ningú ha calculat l'alçada d'aquell trasto. El tren s'acosta a un túnel i el bombo s'encasta contra l'entrada. El bombo ha quedat fet miques i els responsables del tren decideixen aturar-se per avaluar els danys. Home, aquí l'han fet a bona, eh? Sí? Aquí, home, hi haurà una multa aquí. Tu creus que realment ningú havia pensat en el túnel? Creus que en Manuel no ho tenia tot previst? Oh, no, Peyu, no. Després del xoc, que és d'Olot, amb l'entrada del túnel, el tren s'atura una bona estona. Els passatgers baixen dels vagons per prendre una mica l'aire i, sorpresa, el bombo estava ple de paquets de tabac de Cigarrillos París. Una pinyata de tabac? Sí! Els passatgers es tornen bojos i es foten a recollir els centenars de paquets que estan escampats per les vies. Aquest tio és el Barnum d'Olot. Sí, senyor. Màrqueting pur. Hòstia, quin geni. Ara bé, si l'empresa del nostre protagonista es fa mundialment coneguda, és per l'afició d'en Manuel al món de l'art. Organitza dos concursos internacionals de cartellisme. Els millors pintors del món volen dissenyar el cartell de Cigarrillos París. Els que hi vau escoltar el capítol que vam dedicar a en Ramon Casas, capítol 49, tercera temporada, potser recordareu que el pintor va guanyar una bona calarada gràcies als concursos dels cartells. Recordem aquell moment, si voleu, un búnquer anterior, un búnquer de la tercera temporada, capítol 49, sentireu com en parlàvem en el seu moment. En el cartellisme, en Ramon ha trobat la gallina dels ous d'or. Participa al concurs dels Cigarrillos París i queda tercer. 2.000 pessetes més a la butxaca. 2.000 pessetes! Mira'l. Les 2.000 peles d'en Ramon. Doncs venien d'aquí. Hosti, nano, un concurs de dibuixar cartells i que Ramon Casas quedi tercer, nano? Déu com estava la competició, eh? Els concursos de cartells de Cigarrillos París es fan famosos arreu del món. El nostre protagonista paga una fortuna als participants. Fixeu-vos que ben muntat que ho té en Manuel. Hi ha molts premis pels participants. Encara que no guanyis el concurs, et pots endur una bona recompensa. Encara més, el segon premi està més ben pagat que el primer premi. Què? Com que guanyar el primer premi ja et dona notorietat i tothom parla de ha guanyat el premi i tal, tio, i tal, no cal que estigui tan ben pagat com el segon. Aquest tio és un geni. Eh? Està bé, això. Està molt ben pensat. Està molt ben pensat. No, tu ja has guanyat. Mira, tu, un pa de pessic pel primer. Vale. El guanyador del Premi Planeta. Vostè no li toca res. El llibre i prou, i el segon un milió d'euros. Ah, endavant. Hòstia, jo escriuria molt bé, però vigilant una mica de no fer-ho molt bé. Entendreu, doncs, que hi hagi artistes d'arreu del món que vulguin participar-hi. Si no, rasques d'aquí, rasques d'allà. Cigarrillos París és la marca de moda. No ho has dit bé, eh? Perdó. Cigarrillos París és la marca de moda. Puc fer tot l'eslògan, si vols, eh? Cigarrillos París és la marca de moda. Oh, quines ganes de fumar. Quines ganes de fumar. Oh. Póngame uno pa mí y uno pa'l niño. Tothom de l'alta societat en fuma. L'any 1903, amb l'empresa convertida en un gegant que factura milions, en Manuel decideix fer les maletes i tornar a la terra que el va veure néixer. A Olot! Bueno, a Barcelona. Bueno, que se'n torna a la seva estimada Catalunya. A Catalunya. Vaja, Catalunya. Catalunya. Digue-li Catalunya, digue-li la seva estimada Espanya. És tocar calé i et tornes espanyol, eh? Sí, noi. Acabo... Això de néixer a la Garrotxa, sembla que... Què, va, no? Va, ha tornat a Barcelona, fet un bon indià. Només us haig de dir que és el representant de l'Associació Patriòtica Espanyola de Buenos Aires. Hòstia, nano. Un cop instal·lat, un dels primers actes a què assisteix en Manuel és ni més ni menys que la coronació d'Alfons XIII. En aquella cerimònia tarda ben poca estona a fer les primeres amistats. Un cigarrito, majestat. Majestat, un cigarrito. Home... En Manuel ens ha sortit ben espanyolista, tu. Es fa amic íntim de Primo de Rivera i durant la Guerra Civil dona suport al bàndol franquista. Bueno, aviam com ho farem per defensar-ho, això, al final. També és cert que en Manuel és el responsable que el seu Olot natal hi hagi l'Eixample Malagrida, que ell mateix va planificar i finançar. També va fer coses bones pel país, eh? L'Eixample Malagrida? Sí,
No saps què és? Olot. És el carrer aquell. No ho sé. No has sentit mai? No ho has vist mai? No, perquè m'has d'explicar on és això. És on viuen els milionaris d'Olot. Ah, és ja una zona de cases de luxe. Sí. Hi ha uns palauets que sí, jo senyor. Ja... Sí, quan senyor. Passava per Olot pensava... Sí. Què collos car d'això aquí? Qui viu aquí? Qui viu aquí? Què són aquests palaus aquí al mig? Sí, senyor. És ben bé, quan vas cap a la plaça aquella, sí. És el carrer que uneix la plaça d'Amèrica i la plaça d'Espanya. És veritat, aquella plaça Espanya d'Olot que sempre... Sí. Que no falti mai. No, bueno, els noms de les places Amèrica i Espanya són en honor als amors d'en Manuel. Amèrica i Espanya. Espanya, no? Mm. Ell és qui compra els terrenys dels voltants de 1915 i qui construeix una zona d'habitatges plena de rics, però que ha servit per donar forma a la ciutat actual. Compensa? No sé. Que decideixin els olotins. Nosaltres no som pas d'Olot. Jo no puc. Això els d'Olot han de dir. Han de dir ells. Jo preferiria no tenir aquell carrer i que aquest home no hagués existit mai, o... Endavant amb en Manuel per fatxa que fos. Això us baralleu els d'Olot. Nosaltres no ens busqueu les pessigolles. L'única persona qui estima tant com Espanya, el nostre amic, és la Teresa Pons. Teresa. Una argentina de descendència catalana que és 20 anys més jove que ell i amb qui té un casament de pel·lícula al mig de Barcelona. Visca els novios! Visca! Los novios! Ai, viva los novios! Tot i fer vida a Barcelona, en Manuel continua tenint gestos cap a Olot. A part de l'eixample que porta el seu nom, també cedeix uns terrenys on es construeixen una biblioteca i una escola. Molt bé. Mira, també fa una donació important al Museu de la Garrotxa. Cedeix gran part dels cartells que van participar en el concurs de Cigarrillos París. Si voleu veure-hi propostes d'en Casas, de Ramon Casas o de Marià Fortuny, carai. O veure alguns cartells on sortien nens fumant per promocionar les cigarretes, a cap a Olot. Nens fumant? Sí, sempre ven més un nen fumant perquè dius, mira... no és tan dolent el tabaco. Aquest nen se'l veu sa. A més, es concentra més. De fet, n'hi ha un on surt Jesucrist que li dona un cigarro a un moribund perquè ressusciti. Ojo, eh? Bon cartell. Para. És de lo gros. Gros, eh? Milagro. Bueno. Que no el fan ni Jesús, el fan els cigarrillos París. Exacte. Tot i els gestos cap a Olot, en Manuel cada cop viu menys a la ciutat. Ell prefereix estar a la petita mansió que s'ha fet construir al Passeig de Gràcia de Barcelona, que és on viu la resta de la seva vida fins que mor el 1946, als 82 anys. Per cert, des de la dècada dels 50, Manuel Malagrida és fill il·lustre d'Olot. Home, bueno, va fer home doncs clar. No va fer res dolent, va fer cases. Va donar una mica de tabaco a la canalla. Tabaco a la canalla, però després va fer un col·le. Després va fer un col·le, ja compensa, fumadors. Ja compensa, ja està. Voleu veure la foto d'en Manuel? I tant, home! L'olotí il·lustre. Llam. Guaita'l, en Manuel. Ostres. Bon bigoti. Bon bigoti, mirada sí. D'aquella de... Tampoc m'importa el que m'estiguis explicant. Ah, soc milionari. Jo soc milionari. Home. No m'expliqueu res. En fi, Manuel Malagrida, què us sembla? És digne d'entrar al búnquer, sí o no? No! Aixequeu ben amunt, que compti... Ah, si només hi ha un, que ho vull. Només hi ha un que ha dit que sí, eh? El nen, perquè vol fumar. Ah. Un nano aquí, un adolescent de 14 anys. Clar, que ha de votar a favor del tabaco, sempre. Ah, sempre. Ostres, tu, Manuel, es veu que el seu amor cap a Espanya no l'ha perdonat, tu. No, què hi farem? No. Doncs Manuel Malagrida, fill il·lustre d'Olot, no entra al búnquer. Fuera! Fuera! Trencat. Fuera! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. No n'ha quedat ben res del retrat. S'ha trencat el vidre del Marc. Ja el programa ha aguantat 8 programes. Sí. 8 programes, no està malament. Neus Rossell, què t'ha semblat en Manuel Malagrida? Tu no fumes, bueno, no? No fumo, no. Mai ho he fet. Bueno. I a veure, que sigui l'Olot m'agrada, però... Ja està, és l'únic bo que trauria, em sembla, d'aquest noi. Un tio emprenedor. Sí. Sí. Va començar principis humils, que això m'agrada sempre. Sí. Fregava sabates, eh? Home, això m'agradava al principi. Començar des de baix m'agrada, però bueno, ja està. Va, estem a punt ja, tothom, per fer... Tothom. Tothom, aviam, que el públic d'avui, que nano... El d'ahir, tu... Déu-n'hi-do, el d'ahir. N'hi havia un de sencer. A veure, aquesta primera pregunta anirà cap a la gent de Fusimanya. Ah, mira. Sembla un cim. Sí. Va fer el Fusimanya.
Ah, sí, sí, que sí, la pica d'estats, van morir quatre persones congelades al Fusimanya. Sí, fa mala pinta. A veure, primera pregunta. Parlem del concurs de Cigarrillos París. Cigarrillos París. La condició per participar-hi era que s'havia d'incloure un eslògan. D'acord? Tenien eslògan els Cigarrillos París? Sí, tenien un eslògan. Heu de tenir en compte que era idea d'aquest crac del màrqueting. Era un crac, aquest tio, clar. Que va fer-lo del bombo i tot. Per tant, ja es podeu imaginar. Quin era? Cigarrillos París. Són els millors. Perfecte. No hi ha cap dubte. Està bé. Ja està. Endavant, a fer-se el xulo. Sí, però va marxar tota l'originalitat en el seu moment i ara aquí veig que era una merda de... Però és de ximplet o de crack? És de crack, és de crack. No sé què dir-te. Cigarrillos París són los mejores. Oh. Mira, ara mateix em fotria un paquet sencer. És que... El fet és que en Casas, que recordem que també hi va participar, se li va dir que el tercer premi que va guanyar hauria sigut primer si no hagués estat per un petit detall. Sí? Molt fort. Tom en Casas, eh? Som-hi. La pregunta és, quin va ser aquest petit detall? Opció A. Al fons del dibuix hi havia una senyera. És aquesta! B. Els colors feien que l'eslògan no destaqués prou. I C. La perspectiva era pèssima. Això en Ramon Casas no t'ho fa, eh? No ho sé, nois, podria tenir un mal dia. Dius la Pilarín, bueno. Podeu parlar sense por. Sí, què us sembla? La A. Creieu que és la senyera, eh? Al fons del dibuix hi havia una senyera i per això no li van donar el primer premi. Que poc segur que està aquest home. En Ramon Casas va colar una senyera. Diuen que sí. Doncs vinga, va, opció A. A veure, la resposta és... Ens agradaria, sí però perquè... no és la resposta correcta. És la B. Els colors feien que l'eslògan no destaqués prou. Sí, el tercer premi s'enduia 2.000 francs. Sí. I si hagués estat el primer, se n'haurien portat 10.000, eh? Ostres. Però, segons Malandreres, que no era un tio del jurat, jo què sé, el cartell tenia un error de rotulació, i no destacava prou. Va, anem per la segona. Vinga. Aquesta segona va per la gent de Valls. Valls. Vinga. Anant cap a Olot, doncs hem vist que en Manuel va col·laborar molt en el poble. Sí, les dues places de l'Eixample, com es deien? Us en recordeu? Espanya i Amèrica. Fantàstic, molt bé. Però els boletins i boletines no diuen Plaça Espanya a la Plaça Espanya. Ah, no? No, en diuen un altre nom. Ah, amigo. La pregunta és... Digue. Com anomenen la Plaça Espanya la gent d'Olot? Opció A, Plaça Estrella. Opció B, Plaça Europa. I opció C, Plaça Catalunya. Sisplau, que sigui la C. Jo no soc de... Ah, no és d'Olot, diu. Però pots opinar, eh? No és d'Olot. Te la pots jugar. És dir una lletra. Què diríeu? S'estan barallant. M'agrada molt perquè parla amb baixet i porta micròfon. Sí, i té micro, és que és una cosa que... Heu de parlar sense por. Ho sentim igualment. Sense por. Creieu que? Sí, doncs dale, va. Plaça Estrella. Plaça Estrella. O sigui, l'opció A, eh? Sí. Doncs és... Correcte. Molt bé. Li diuen Plaça Estrella perquè està decorada amb una estrella pintada al terra. Ja està, només per això. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs anem per la tercera pregunta, gent de Sant Martí de Torroella. Sí. On és Sant Martí de Torroella? És una... Està al costat de Sant Joan de Vilatorrada. Home, i tant. Sí. Això és Bages, això, no? Sí, Bages. Vinga, va, tornem als cartells perquè és molt interessant saber per on anaven els trets. A veure, resulta que l'acte de fumar era estrictament per homes. Tots els cartells havien d'estar destinats a ells, d'acord? Tot i això, molts cartells eren protagonitzats per dones, d'acord? Efectivament. Concretament, tipus de dona, com creieu que era? Una dona ben lletja. Japeruda. Jove, figura estilitzada, rostre agradable, molt elegant i en edat de casar-se. Sí. Mai era una dona real, sinó somiada, es veia. El cigarrillo que fuma su marido, senyora. Però no només hi havia dones als cartells, com heu comentat abans, també hi havia nens. Sí. De fet, el cartell premiat era d'un nen. Oi. Bueno, hi sortia un nen, no era un nen que estava... Que no el va dibuixar un nen. M'encanta. El concurs, aquells típics concursos dels nens, de dibuix de... La portada de la revista del poble. Que des d'aquí us ho dic, sabem quan sou els pares els que ho feu. Sí, es veu de seguida. Es nota en el traç, ja ho sabem, home. En Josep tota l'estona està fent mals dibuixos i el dia aquell porta un dibuix que flipes. Sí, no, quasi que... Va, doncs la pregunta. Què hi feia el nen al cartell?
Opció A, fumava d'amagat sota la taula de la cuina on hi havia la mare cuinant. Opció B, estava despullat i feia fumar a un ratpenat. Bona. O C, apareixia fumant al costat d'una gasolinera. Oh! Oh! Maco aquest, també. Hòstia, vaja, aquest nen va assegurat, eh? L'any 1800, eh? No, 1902. Està pensant... Sí, però sembla molt bèstia. Ja, per això. Lo del ratpenat amb un cartell, no. No, i menys despullat. I el primer a la cuina sota la... Bueno, bueno, clandestina, el tabac sempre ha sigut algo clandestina. Jo per animar-la diria la C. Doncs va, la C. La C, que és apareix fumant al costat de la benzinera. Molt contenta perquè ho han dit tot, amb tots els seus arguments. Molt bé, eh? Molt fan. A veure. La fallarem, però molt bé. No, exacte, és exactament això. No és correcte. No és correcte. Allò que heu dit, no, no, despullat, no. Doncs efectivament, estava despullat i feia fumar un ratpenat. Tot malament, en aquest anunci. Tot malament. Què és aquesta bogeria de cartell? La publicitat de tabac estava prohibida a tota la Unió Europea i la visió dels nens fumants no mola, ja. Clar, molt millor un ratpenat. No, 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 no. Però a principis del segle XX, encara que el tabac fos reservat a homes adults, la imatge d'un nen es veu que despertava simpatia, tendresa, complicitat. Bueno, aquella època, i fa 20 anys a les comunions, jo havia vist nen amb un puro, amb uns nens que... Fa gràcia el dia del... Que fumi, que fumi! Que fumi, és un dia! És un dia! I desperta't amb tendresa, també, eh? Depèn d'aquí, també... El que desperta és una addicció, que el nen no es deixa el puro ja fins als 40 anys. Bueno, que el nen fes fumar el ratpenat era per fer referència a l'expressió argentina fumar com un murciélago, que l'equivalent en català seria fumar com una xemeneia o un carreter. Sí, allò era un murciélago. Fumar com un murciélago. Sí, que no, això no ho entenc, però bé, no. Fumar com un murciélago. Això. Cigarrillos París. Vaig a intentar trobar algun cartell d'aquests. N'hauríem de comprar un. Recordeu que us he dit que n'hi havia un que sortia la imatge de Jesús amb un moribund? Sí. Mira, l'he trobat. Ho estic veient i fa feredat. Ojo, un moment, que tinc molta seguretat en aquest ordinador. Ara. Sí, perquè últimes vegades obríem les imatges. Aviam si surt Jesús fent fumar un mort. On té? A veure. Aquí hi ha diferents cartells. Aquí, molt bé. París. Mira, nens petits, eh? Nens petits. Nens petits, sí. Fumar. Mira, Jesús. Cigarrillos París. Sí que està moribund, Déu meu. És un senyor que... Ei, regala'm això pel meu aniversari. Bueno, és que el senyor està sortint de la tomba, em sembla. Està fatal. Home, és que és el propi Llàtzer, eh? Sí. Però això no és una blasfèmia d'alçar d'un campanar. Déu-n'hi-do. Ara, el tint de cabell que va fer servir Jesús en aquest cartell, que porta un pelo pantent, nano... Sembla l'Amy Winehouse. En fi, ho han encertat. Només els de Fusimanya, sí? A primera fila? Ara no recordo com han anat això. Ha sigut la gent de Valls. Els de Valls, eh? Per tant, la gent de Valls, molt atents, que podeu emportar-vos un lot magnífic de conserves, Ferrer! Atenció, si encerteu... Si encerteu, us l'endueu. La què? La cançó de la neu. No, la cançó. Home, sí. A darrere la saben, però no poden... I a davant també, aquí hi ha en Jaume, que té 15 anys, i també se la sap. Fumando espero. Fumando espero. Sí, senyor Antoni. L'Antoni de Valls s'emporta el lot de conserves Ferrer. Un fort aplaudiment per l'Antoni i per la Neus. Això és el búnquer. Hola a tots i totes. M'agradaria comentar una coseta que el Jair, crec que ho ha dit dues vegades ja i sempre li vull explicar. Bueno, que és que ara estava escoltant la biografia de la senyora aquesta que té com l'enfermedad aquesta que li creix al cap i tot això. Que té com gegantisme, no? I parlàveu de que buscava feina i que no en trobava i que el Jair deia, bueno, que no posi foto el currículum, que és el que s'ha de fer. Doncs jo soc orientadora laboral
i o sigui, ajudo altres persones a buscar feina. Vale. I dir-vos que això, que ja ho havíeu comentat alguna vegada, que dieu que no s'ha de posar foto al currículum i és un error, ah, perquè sí? Si no poses foto al currículum, vamos, no et truquen gairebé mai. Fixa't. Sí que és veritat que és el que hauria de passar si fossin tots molt, molt arriats i molt arriades, sobretot la gent de recursos humans, i en un món ideal és el que tots pensem que hauria de passar, no? Que no t'haurien d'agafar per les teves capacitats físiques, sinó aptituds per la feina, però a l'hora de la veritat no et truquen gairebé mai. Si no tens foto al currículum, estàs descartat gairebé el 90% de vegades. Així que res, tothom foto el currículum, que ho sapigueu. Vale. Però ho hem de canviar, això. Clar, no, si val a dir sí. Tothom foto el currículum, no. Al contrari, que ningú els posi, mica en mica hauran de trucar gent... Gent sense foto. Clar. Sí, sí, sí. Em pensava que no m'agafaries el telèfon perquè com que no he vist ningú la foto... És la foto. No he vist la foto i jo no sé llegir lletres. També, si poseu la foto, poseu-la al tanto amb la foto. Només la cara. Sí, només la cara. Només la cara i mica de coll. Sí, ja està, ja, amb això ja en fem prou. Sí. I que no sigui de la comunió, tampoc. Que hi ha gent, jo em vaig a fer fotos de carnet un cop cada 20 anys. Bueno, ja. Però no contacten a menors en aquesta empresa. Hi ha un nen petit que ens demana feina, Josep Maria, què fem? De conductor, de pilot d'avió. Té 8 anys, a jutjar per la foto. Vale. Bueno, ja ho veurem. Ja veurem mirem si, de canviar-ho. Mirem ja, si ho, sí, ho intentarem. Sí. Gent de recursos humans que ens escolteu, mirem de donar una oportunitat a la gent que no posa molt foto. Bé. A Tinder no poses foto i a vegades també a et diuen... A Tinder no hi ha foto. A vegades poses fotos de muntanyes i jo tenia una foto de muntanya. Ui. Què passa? Aquí no ho veig tan clar, en jo. En el seu moment vaig posar, i em van posar like, i és que els homes posen like a tot arreu. A tot. Els que si estan... Si veuen Tinder. Nom de... No, ni nom de dona. No, veuen dona, muntanyes femení. Sí, van tirant sempre cap al mateix costat i ja està. Mare de Déu, senyor. Això del Tinder, Déu-n'hi-do. Ara n'hi ha un de nou que es diu Bumble. Bumble? Ah, sí? Ah, sí? Per què saps aquestes coses? S'havia de fer aquesta broma, disculpeu. El Bumble, com funciona? No tinc ni idea, ja m'ho ha explicat amics solters. Vale. I a diferència del Tinder, hi ha alguna cosa en especial? No en tinc ni idea. Parlaré amb el meu amic Raül, que Raül. Que li va molt... El Bumble treu foc, aquell, eh? Hosti. Es veu que molt bé, sí. El Bumble treu foc. Neus. Sí, en Jaume de Fusimanya. Fusimanya, té una pregunta. Bé, veus que les piscines de cobertes s'ha de portar gorro? Perquè a les que estan descobertes no. És bona pregunta. Ostres, quina pregunta, molt bona pregunta. És bona pregunta. Estem en disposició de contestar-la? Impossible. No. És impossible trobar una raó. Sí. No, hi ha una raó. Sí. No. Jo què entenc, passa? Entenc que... Volen els cabells i s'obstrueix la calefacció de les piscines cobertes. No, entenc que com que és coberta, sembla que s'hi han gastat més diners i per tant ha de ser més cuidada que la resta. No. Sí, és això. Aquest és el motiu. La teoria fluixeix, això Neus. És... Hi ha alguna peça d'indumentària que sigui més ridícula que el gorro de piscina? Agafeu una persona que us agradi molt. Sí. Poseu-li un gorro de piscina. Difícilment. És per saber si una persona t'agrada la veritat o no. Sí. L'has de veure amb la tovallola al cap. Sí. O amb un gorro d'aquests. Sí. Gorro de piscina, que bueno, ja ho vam comentar en aquest programa una vegada, el barret aquell de rejilla de color blanc de quan els presidents de la Generalitat visiten fàbriques. Ai, Déu meu. Oh. Déu-n'hi-do, també. Ai, Déu meu. Sí. És que va acompanyat de bata blanca, sí. Botes de catiusques i guants de fregar. Escolta, això m'ha deixat ara... Per què carai a l'hivern es porta el gorro i a l'estiu no? És curiós, això. Perquè fa massa piscina... calor. Perquè hi ha piscines que és la mateixa, que només li poses un globus sobre. Hi ha piscina coberta, que és una piscina descoberta amb un globus sobre. Sí. Vull dir que el mecanisme de la piscina és el mateix. Tant hauria de ser el gorro a l'hivern com a l'estiu. Això ens ho han de contestar els oients. Un tècnic. Gent que sàpiga de piscines cobertes. Un alcalde. Un alcalde, això ha de ser un alcalde. Això ha de ser en Collboni. Sí. Ja t'hi demanarem. Sí, tant. El Búnquer, el programa de ràdio favorit dels intel·lectuals catalans. I també el teu. Hola, Búnkers. Un àudio des de l'aeroport, així ràpid. Tinc una cosa que vull compartir i una pregunta. La cosa que vull compartir és que Eufòria és molt més divertit si t'imagines que la Marta Torner comença el programa bé, però a mesura que va avançant el programa es va emborratxant, fins a anar molt borratxa.
I la meva pregunta és, què ha passat amb Spotify? O sigui, per què l'any passat no hi havia pràcticament cap dels programes a Spotify perquè s'anaven esborrant tota l'estona? I de cop aquest any fins i tot hi ha els vídeos. No sabia que podia haver-hi vídeos a Spotify, només sí, en teniu vosaltres. Sí. Quan pagueu? Home, bueno. Vaya cracs. Home, quan pagueu, perquè pagues tu. Aquí us explicaré com ha funcionat això. Que el Búnquer ha tingut tant d'èxit a Spotify que han trucat els senyors de Spotify. M'ho dius de veritat? Han trucat els senyors de Spotify. L'ha agafat el senyor, un de Catalunya Ràdio que parla anglès, el telèfon. Un. El que parla anglès de Catalunya sí, Ràdio. Clar. I el senyor de Spotify li va dir, escolti, què collons és aquesta bestiesa que se l'escolta tanta gent? Vostès passen automàticament a ser partners de Spotify. Oh, yes. I tenen aquí, se'ls hi han desactivat tots els, tot el premium, ho tens tot, eh? Tot ho tens. Tot. Penseu tot que nosaltres, bueno, jo tinc altaveus per tota la casa. Amb Spotify 24 hores. Oh, i per què jo no? Tot pagat per Spotify. Pagat, eh? No, no és tant, però sí que és això. Oh, que som partners de Spotify perquè el programa és dels més escoltats. Spotify... Sí. És així. També s'ha de saber fer-se una mica el xulo quan toca. Oh, i tant. No. Ja està. I mira que m'estava enfadant perquè no parlàvem de la Marta Torner, però és igual. És veritat. La falsa modèstia, estem totalment en contra. En contra. Sí. Si us podeu fer el xulo, feu-vos el xulo. Venteu-vos de les coses. Ara. Marta Torner borratxa, què? Bueno. No, que pensar-ho fa gràcia. Sí que fa gràcia. Sí, perquè no fa el programa borratxa. No, nosaltres ho sabem de bona tinta. No. Marta Torner és una professional. Home, sí. No s'emborratxa. Hi ha moments que ho sembla una mica. Perquè fa bromes, m'encanta, perquè hi surt així. Sí, és la seva naturalitat. No penses que la tele, oh, joder, què dic? No, cuidado. Com es diu aquell programa? Eufòria. Doncs ja està. Doncs necessita una presentadora eufòria. Allò sí que és eufòria, no allò d'en Rubiales. Oh, no, no. És l'eufòria que ens agrada. Ara. Rauxa, xerinola. No sé si algú del públic vol fer alguna altra pregunta, Neus. Sí, mira l'Eduard de Sant Martí. Eduard. Bueno, jo és que tinc una dubte. Vale. És sobre les hipoteques. Sí. O sigui, jo, ostres. Si fa 10 anys... No, ara no t'hi hipotequis. Si no hem sigut capaços de contestar allò del gorro de la piscina... No, és que a mi és un tema que em té molt. A veure. No, endavant. Si, si fa 10 anys demano una hipoteca al banc, sí. I em diuen... Li cobrarem un 1,5% perquè el diner està a l'1%. El diner, sí. Aleshores, em cobren a l'1,5%. Molt bé. Perquè em van comprar el diner per donar-me de mi a l'1%. Molt bé. Si ja el banc no m'ha donat mai més diners, al contrari, jo he anat pagant, per què em van pujant el cost del diner quan el banc no està comprant diners per mi? Molt bona pregunta. Molt bona pregunta. Espera que tenim a Xavi Sala i Martina. Llavors et trobes que els bancs, quan tenen més beneficis, són els anys que el Banc Central Europeu puja els interessos. Sí. Perquè està tenint interessos a un diner que van comprar a l'1%. Fixa't, eh? Fa tanta estona que tinc el mico dels platerets picant. No, jo ho he entès, eh? Jo ho he entès, eh? Vale. No, bueno, jo ja estava bé amb el mico. Jo ho he entès. La resposta és no ho sé. Bueno, sí. M'imagino que estan confabulats. La resposta és que entenc que ells miren pel seu benefici i ja està. Això també t'ho podria dir jo amb el mico, eh? Entenc que ara tindrien de cobrar-li el 4,5 o el 5. El que demana la hipoteca ara. El que demana ara, perquè és el motiu per el qual el banc compra el diner al Banc Central. Sí. Però a mi, que ja m'ho va comprar barato. Clar, però tu pensa que amb el que estàs pagant tu estàs ajudant a que altra gent pugui demanar la hipoteca ara, no? Els hi fas un favor. No, si cobren, no, si cobren també el 4. Lo mateix, eh? No els hi fan més barat, no? Bueno, els bancs ja ho sabem. Passa el que passa. Sí. No són... No, amics no. Semblen, perquè et deixen diners, però no són amics. Cuidado amb això. Jo, quan... Lo maco seria que un banc... Hòstia, aquest banc ho ha fet tan malament, està en fallida. Doncs que xapi. No el rescatin ningú. Ni els familiars. Res. Seria preciós, això. Res, a la presó tots. Sí. Per mala gestió. I que hi hagi cafè i butaques no vol dir que siguin amics teus i que siguin amables. No, molt mal senyal si hi ha cafès i butaques. Regalen teles, tampoc són els vostres amics. No. Però els regalen teles, allò que són. El banc, lo just. Sí. Lo just. Ja està. Si podeu guardar coses al sot del rajol, millor. Ah, això és. Banquers i policies no són amics vostres. Fan una tasca per la societat. Cadascú la seva. Totalment necessària. Sí. Uns robar tant com poden. I els altres... Altres el que poden. Tingues clar que aquest és el programa de ràdio que el teu avi voldria que escoltessis. Fes-ho per ell. El Búnquer.
un programa com els d'antes. Bon dia, bunqueros. L'altre dia, passejant per Peníscola, ens vam trobar a la casa dels Fuets de Vic, en concret. Bueno, no sé si a Vic es troben els mateixos tipus de fuets, perquè hi havia de fuet amb gust de barbacoa, de formatges, de farigola i potser algun altre encara, el curri. Oh! No sé. Bastant curiós, hi havia bastanta gent. No sé si a Vic em fan aquests fuets. I no sé si us ho compraríeu. Nosaltres sí que em vam comprar, sí. Què dius? Desagradable, quin per favor. Quin fàstic! Fuet al curri! No. Fuet, què és aquest? Què és aquest crossover? Fuet és fuet, ja està, no feu invents. No. Normalment, quan diu fuet de Vic, sospiteu. Sospiteu? Entre les coses, perquè a casa Tarradellas, si busqueu aquest, és de Gurb, però vaja. No, ens farem enemics. Per què a Vic no? Quins són els que són bons? És que els que són bons no posa res, perquè els has d'anar a buscar a les carnisseries de tota la vida d'Osona, diguéssim. Els tres que som en aquesta taula, jo considero que els tres som entesos, som connoisseurs de fuet. Sí. Mira, n'hi ha de molt bons, n'hi ha de molt bons. El millor que has menjat mai, de quin poble és? Digues només el poble, la localitat. No, te diré la carnisseria i tot, si vols. Mira, els del Soler de Nuc, que de Prats de Lluçanès, són els embotits que donem a la gent que ven aquí al búnquer a veure'ns. Bé. Molt bo. Un espectacle. Molt bo. Després, si voleu anar a una cosa una mica més gran, que arriba més gent, Fusimanya, com aquesta gent que són de Fusimanya. Sí. Fusimanya. Mira, tenen menjat. Set botigues molt a Osona, són una mica més grans, però continuen fent un embotit molt bo. Molt bé. Més enllà d'això... A Sils també hi ha. Jo a Sils no ho diries mai, que a Sils pot haver un fuet. Ah, sí? Cal Oliva, escolta. No, aquell Cal fuet. Oliva. Sí, un molt fuet bé. Boníssim, és que te'l portaré perquè el tastis. Aquell sí que fa falta una publicitat de Jesucrist donant-li un fuet. A un moribund? De Sils, un moribund. Ja el dibuixaré jo, aquest. Carnisseries petites, busqueu. Carnisseries petites. La carnisseria del poble. I acostumeu-vos a anar a comprar la carn a la carnisseria del poble. Ja està bé anar al supermercat i fer la compra grossa. Bueno, però la carn, aneu a la carnisseria, home. Fuet a la carnisseria. Per favor. David de Sant Vicenç té una pregunta. A veure, David. Aviam, si tenim en compte que pels musulmans el dia sagrat és el divendres, sí. Pels jueus sí. El dia sagrat és el dissabte, sí. I pels cristians el dia sagrat és el diumenge, sí. Si jo em faig politeista, puc tenir 3 dies de festa a la setmana? Ep! Ojo, ojo, que ha trobat un forat al sistema. T'ho puc tirar per terra claríssim. Ah, no, però, no perquè no. Clar, si és cristianisme... Anava a dir, no tindries Nadal, no tindries Setmana Santa, però clar, és tot, El problema és que el que siguis tu, a la teva empresa li importarà 3 pitos. Hauries d'enganxar una empresa politeista. Sí, tròbala, company. Tròbala, complicat. El problema és que sóc autònom, llavors és tot el contrari. És tot al revés. Has de creure en tu. Bueno. En Déu Nostre Senyor ha de creure perquè vagin bé les coses. Sí, a més la festa és la religió de tots, perquè això passa, ha passat sempre a Catalunya, que hi va haver aquella moda quan estàvem una mica més... res a celebrar! I era com, home, aviam, i si fem festa no passarà res. Aprofitem-la. Sí. No sé si encara hi ha temps per una última pregunta, Neus. No sé si algú té alguna pregunta. No? Ah, no. És que hi havia... L'Antoni no portava una cosa. És veritat! Per què no ens vols donar les coses? L'Antoni ha portat un regal i no ens el volia donar. Home, que fort! Home, i a més ha portat una cosa molt ben parida amb una bossa... Hòstia, mira quines bosses, tu. Què és això, Antoni? Què portes, Antoni? Cuidado, Neus! Ojo, que la Neus ha estat a punt de sortir catapultada del pes de les bosses. Perdona, però què és això? Que pesa molt. Déu meu! De Valls, és plom de Valls. A veure, potser el VIP i jo que parli ell. A veure, Antoni. El VIP del celler on treballo jo. Ah. És Clos Barenys. Ha portat vi. Carai, tu! Va dir d'un celler no portar vi, doncs que hagués quedat... Clar, home, Clos Barenys, això és de Valls, Escolta. Ah, hi ha tres ampolles perquè som tres persones aquí. Encara que el celler... El celler dels cavalls que està a Vilaseca, que és on treballo. Molt bé, mira. Aquí hi ha més coses. A veure. Us parlec, eh? Això d'aquí són els petonets de Valls. Petonets de Valls. Home! Mira, hi ha 4 caixes. Hi ha 4, Què passa? Perquè... Bueno, ens va venir així. Ens va venir així. Els castells, el campanar i els calçots és potser les coses més conegudes de Valls. Sí. I els petonets passen més desapercebuts, però...
És una cosa que està prou bé. Home, sí, tothom en parla. Quina merda de màrqueting. És una cosa que està prou bé. Cigarrillos París. Sí, igual. Ojo que té fruits secs, per si... Ah! Ell. Però té 74% de cacau, que és un número molt random, eh? Sí, 74, sí, eh? Sí, bueno, perquè és així, que vols fer-hi? Quan calculen els tants percents, també s'hauria de veure com ho fan, sí, això. Sí, eh? S'hauria de veure. Doncs escolta, petonets i vi. Són com uns bombonets, com una... Sí. D'allò. Així és com en forma de tifa. Molt bona olor de cacau. No, maco, sí, segur, com uns cagallons. Tifa maca. Sembla una caqueta de l'Arare, ho hem de dir. Sí, uns cagallons preciosos, ho hem de dir, però bueno, i de color marró, sí que és sí, veritat. També. Sí que és veritat que no té bon... No t'entra pels ulls. Però ja t'han dit que està bastant bé. Està bastant bé. Tampoc espereu una cosa. Clar, no. Però això t'ho agafa en Manolito Malagrida i et fa... Hombre. Un cartell amb un nen despullat i... Bueno, si es diu petonets, que posin en Rubiales. Sí, petonets de Valls. Sembla que arriba una notícia d'última hora. Què passa? A veure, tenem l'actualitat, com sempre. Notícia important, eh? Ha mort Manel Parés, l'última persona pèl roja que quedava a Europa. Oh! No! Parés, nascut a Solsona l'any 2017, viva des de finals del segle passat al zoològic de Berlín, és on estava instal·lat, va ingressar en convertir-se en l'últim exemplar d'humà pèl roig que quedava en vida. L'holocaust contra els pèls rojos de mitjans del segle XXI, afegida a les seves dificultats a l'hora de reproduir-se amb humans normals, es considera la principal causa de la desaparició de l'espècie. Els experts lamenten la pèrdua d'una raresa animal tan excepcional com eren els pèls rojos i adverteixen de la necessitat de preservar altres espècies en perill, com són els rossos purs, considerats raça amb potencial perill d'extinció. Tenen cap problema amb aquesta notícia? No, home, no! Ni un! Escolta, nosaltres ho deixem aquí. Tornem, com sempre, a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé! Adéu-siau!